senyor director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, Josep Maria Requesens, primer tinent d'alcalde, regidor de Promoció Econòmica, regidors de l'Ajuntament, senyores i senyors i expositors en general que ens acompanyen. Ja s'ha dit que arribem a les festes de Nadal i a Tàrrega és el punt de trobada en la convocatòria que està en la 13a edició d'aquesta fira, la darrera, com ha dit el regidor de Promoció Econòmica. Inaugurar aquesta nova edició d'artistes i d'activitats tradicionals és motiu d'orgull, però a més és una raó per l'optimisme. Felicitar en primer lloc a tots els participants que la fan possible. 115 expositors aquest any hi són presents, en aquests més de 2.200 metres d'exposició. Faran palès també la realitat d'aquest sector artístic i la voluntat d'impulsar aquesta activitat tant en la vessant artística i creativa. És agradable constatar la dinàmica i la vitalitat d'aquesta trobada d'artistes i artesans que ofereixen els seus productes i creacions. I a la vegada el públic pot gaudir també d'aquesta gran varietat d'articles en la multiplicitat de disciplines com la pintura, el dibuix, el vidre, la ceràmica, l'escultura, la forja, l'orfebreria, la restauració de manualitats, també en el sector d'estil i de l'alimentació. La creativitat d'artistes també té l'oportunitat de poder adquirir, també ho hem dit, aquests productes originals amb aquest valor afegit i, per tant, un regal més que de qualitat per ara les festes de Nadal.